I finalment, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, té la paraula el diputat senyor Josep Maria Forner. Bueno, gràcies, president. No faré ús dels 10 minuts i només seré puntualitzar algunes idees. No sé si per qüestió humanística o científica, però les emocions són importants i, per tant, posar-les conjuntament en un debat polític em sembla que és important. Per tant, vull agrair les paraules d'agraïment del president, del molt honorable president Torra, i també les paraules d'agraïment del diputat Sabrià referides al president Torra, que lògicament ell no es podia agrair, però en aquest cas posar les emocions també sobre la taula i no qüestionar de cap manera els bons sentiments, la bona disposició personal de cadascú, però fer-la constar em sembla que és bo i, per tant, volia agrair aquí. També agrair aquestes reunions setmanals, perquè nosaltres hem anat tenint reunions amb tot el sector, amb tot el sector de residències, periòdicament, i ens han agraït moltíssim. I ens han dit que han estat reunions molt dures, perquè hi ha hagut moments de moltes tensions i hi ha hagut moments de moltes tensions i us ho agraeixen moltíssim que hàgiu estat allà al peu del canó. Perquè, ja he dit, les paraules curen, l'acompanyament també cura. A vegades, quan no arriba més, doncs, com a mínim ser-hi ja és moltíssim. Per tant, gràcies a tots els que hi heu estat, consellers, president, i a tots els que segur, des dels vostres grups, des de les vostres responsabilitats, tots els diputats hi heu estat al costat de les entitats, de les residències, de situacions personals que hàgiu acompanyat. Fer política amb les residències no és mala cosa. De fet, Aristòtil diu que és l'activitat més noble que podem tenir, la política. L'ètica és molt noble, però la política encara està per sobre, perquè l'ètica d'alguna manera buscaria el bé d'un, acabaria traduint-se en el bé d'un, però és que ja la política no és aquest bé d'un, sinó que és multiplicat per al bé de tots, i per tant això és una activitat molt noble. Fer política amb les residències està bé, fer partidisme no. Quina diferència hi ha? La política d'alguna manera buscaria el bé comú i el partidisme només buscaria l'interès del partit, de l'organització. Per tant, que fem política i cadascú defensem des de les nostres opcions de partit la visió i que d'això en resulti un bé comú, jo crec que ens hem de felicitar i que aquí hem de mirar d'aconseguir en l'aprovació de les propostes de resolució. De fet, un Parlament com aquest en el qual hem d'acabar buscant equilibris i el diputat Aragonès deia que ens feia propostes de resolució que miraria d'aconseguir suport, en algunes ja us anticipem que donarem suport, el de mirar de les condicions econòmiques i professionals de ràtios del personal, doncs això estarem no, lògicament, en aquelles que entenc que tot ha de ser públic. Nosaltres entenem que la col·laboració públic-privat aporta flexibilitat, aporta capacitat d'innovació, aporta progrés, per tant, en aquestes no. Però això és política, és justament aconseguir que unes majories o unes altres en funció d'intentar un bé comú. I aquí ens trobarem. Les nostres propostes de resolució modestament aniran en aquesta línia, de fer, diguéssim, proposta política des de la nostra opció, però intentant buscar el bé comú. Per anar acabant, residències és molt important, hem de pensar en el model al que ha de venir, però hem d'actuar ara, hem d'actuar sobre les residències, ja ho hem dit anteriorment, però hem de pensar en un model que voldríem que no es quedés circunscrit en les residències, sinó que fos un model que fes pensar en l'atenció de la llarga durada. I l'atenció de la llarga durada vol dir que hem d'aconseguir que les persones que ara hem allargat per envelliment l'esperança de vida i hem aconseguit que allò que ens portava la mort ara no, encara que sigui una cronificació, això tingui una continuïtat i no necessàriament aquest envelliment i aquesta cronificació no necessàriament ha de passar només pel model institucional de les residències. L'atenció domiciliària és un element que haurà d'estar sobre la taula. I hem d'utilitzar-ho com un element de creixement econòmic. L'atenció social i l'aplicació tecnològica, l'aplicació de la intel·ligència artificial en aquesta cura serà imprescindible i això serà progrés econòmic. I aquí hi hem d'invertir-hi. Aquells que diuen, bueno, això està molt lluny,
Com a mínim, els passos que ara hem de fer són passos per donar resposta de l'immediat i que no es tornin a repetir algunes de les situacions que s'han tornat a repetir, però que vagin dirigits en una línia que després no sigui que ho dificultin. Perquè, al cap i a la fi, les situacions actuals del públic i privat que ens trobem avui en les residències responen a una història que ara tampoc no ve el cas de models que hem tingut anteriorment. I segurament que si ara això ha caducat, doncs el que hem de fer és revisar-los per avançar cap a una societat amb una activitat política que busqui pel bé comú. I allà ens hi trobarem. Considerem, i no voldrem fer-hi més ferida, que la pèrdua de la possibilitat de tenir una llei de contractes tal com l'havíem treballat és un error, però ja estem. I el preu no pot primar en l'atenció de les persones, sinó la qualitat. I en això, encara que defensem col·laboració pública-privada, tenim claríssim la qualitat, l'atenció de les persones ha de ser el centre de la nostra actuació. I en això pensem que han d'anar les propostes de resolució i aquelles que aprovem. Res més, i ara ens queda una feina d'activitat política que és de negociar, i en això ens encomanem aquests dos dies que venen. Moltíssimes gràcies.